Hola a tots, soc en Satur, el delegat del Comitè Esportiu de Salmons de la Federació Catalana de Pesca Esportiva i Càsting, i aquest és l'informe memòria de l'any 2021. Abans de començar la temporada ens vam fixar uns objectius previs, amb tres nivells, un nivell autonòmic, un nivell de la Federació Espanyola i un nivell de formació. En el nivell autonòmic era consolidar el nombre de competidors, de competicions i de clubs involucrats, sempre respecte a l'any 2019, ja que el 2020, per ser l'any pandèmic, no el comptarem. Respecte a la Federació Espanyola, mantenir els resultats de les seleccions que es van fer el 2019. I respecte a la formació, s'havia de consolidar l'Escola de Pesca de Salmons i sobretot desenvolupant el projecte Trut-Tacat. En relació als campionats de Catalunya de l'any 2021, primer es va realitzar el campionat de Moscaiac, organitzat per la Societat de Pescadors Esportius d'Anglès i Comarca, i van participar 20 esportistes i aquest va ser el pòdium: Francisco Cabrera, Jordi Cases i Santiago Medina. Es va fer el Bellpuig el 13 i 14 de març i aquest va estar al pòdium. Respecte a la modalitat de llançat, el va organitzar la Societat de la Rama i l'Associació de Pescadors del Freser. Van participar 22 esportistes i al pòdium van pujar Jaume Coig, Xavier Malé i Raül Granell. Es va fer el 12 i 13 de juny al riu Freser, a Ripoll i Campdevànol, i aquí tenim el pòdium. El campionat de Mosques Joventut es va fer en dues fases, van participar 9 esportistes i al final van pujar aquests tres, Mateu Reina, Ezequiel Rufés i Eric Mora, al pòdium. Aquesta és la fase que es va fer a Ripoll el 17 i 18 de juliol, al riu Freser, a l'alçada de Campdevànol. Van fer unes samarretes per commemorar l'acte i aquí està el jovent i els seus pares. I la fase final es va fer al Pont de Suert. Aquí tenim els participants, es va fer el 2 i 3 d'octubre. I aquí tenim el pòdium amb Mateu Reina, Ezequiel i Eric. Al campionat de Mosca Masters van participar 21 esportistes, el va organitzar el Club de Caça i Pesca de l'Hortugell i al pòdium van pujar Guillem Casas, Jordi Mosset i José Antonio Sánchez. Es va fer a la Seu d'Urgell el 24 i 25 de juliol i també es van fer unes samarretes commemoratives amb un logo molt xulo que ens va fer l'amic Romea. Aquí tenim el pòdium amb en Cácer, en Mosset i Antonio. Al campionat de Mosca Absolut van participar 40 esportistes, es va fer amb 4 fases, 3 prèvies i una final, i al final d'aquesta mena de lligueta el campió va ser en Jordi Bastida i segon Marc Anzuar i després Francisco Cabrera. Aquest és el pòdium de la fase que es va fer al Farràs el 5 i 6 de juny, el pòdium de la fase que es va fer a la Seu, al Segre, al juliol, el pòdium que és de la fase d'Anglès, 4 i 5 de setembre. Van passar 24 esportistes a la fase final i la fase final aquest va estar al pòdium. De tot el còmput de les 4 fases, la va guanyar, hem dit, Jordi Bastida, segon Marc Anzuar, tercer Paquito Cabrera, i aquí estan les autoritats locals de l'Alta Ribagorça. I finalment el campionat d'artificials es va fer a la Seu d'Urgell, van participar solament 8 esportistes i el pòdium van pujar Jaume Coig, Xavier
Torrecillas i Gerard Vilanova. Es va fer a finals de setembre i va haver-hi una tronada que ens va espatllar una mica el campionat, però al final el vam poder fer. Aquí tenim el pòdium. Aquest és un quadre resum des del 2019 al 2021 del nombre de competidors, competicions i societats involucrades. El més important de tot és que al final va haver-hi un 25% d'increment des del 2021 al 2019 de competidors, igual que de competicions, i de societats involucrades un 11%. La tendència des de l'any 2017, que és quan vam entrar al comitè de salmònids, és una tendència ascendent, i es va passar de 90 pescadors en les competicions a l'últim any, el 2021, de 120, de 90 a 120. Respecte a la participació en els campionats d'Espanya, al campionat de Moscallac, que es va fer a Bellpuig, van participar 9 esportistes i es va aconseguir pujar al pòdium. Aquí tenim els 9 esportistes, i en aquesta ocasió vam tindre 2 equipacions, perquè l'esponsor que teníem l'any anterior va marxar, però ens va donar una equipació. Tercer lloc per equips. Al campionat de Mosca Masters van participar 9 esportistes també, es va fer al riu Piloña, es va quedar quarts per equips i en Francisco Prada va aconseguir el tercer puesto de més de 60 anys. Aquí tenim l'equip i aquí el Francisco Prada, que li van donar la medalla de més de 60. El campionat de Mosca en joventut es va realitzar a Gargantas de la Vera, Extremadura. Van participar 5 esportistes. Es va aconseguir un tercer lloc per equips, cosa molt important perquè feia 4 anys que no pujàvem al pòdium. Mateu Reina va quedar tercer individual. Bé, aquí tenim l'equip, tercer puesto, i en Mateu, que és una jove promesa, que encara li queda un any de competició en aquesta categoria. El campionat de llançat es va realitzar al riu Piloña, Astúries. Van participar 4 esportistes i es va obtindre el 9è lloc per equips. I el campionat de mosca absolut van participar 12 esportistes, va aconseguir un segon lloc per equip, es va realitzar al riu Orbi. Aquí estan els 12 integrants de l'equip. És de remarcar que l'any 2019 també es va aconseguir un segon lloc, o sigui, en els 2 últims anys que hi ha hagut competició hem estat subcampions d'Espanya. Aquí el capità recollint la copa i les medalles perquè es va fer en un acte reduït pel tema de Covid. El campionat d'artificials, que es va fer per primera vegada, el va organitzar la Federació Catalana a través de la Societat de Pescadors d'Organyà. Van participar 6 esportistes i es va aconseguir un segon lloc per equips. Aquí tenim l'equip amb diversos diplomes. Tots van pujar a esportistes d'alt nivell. Subcampions. I aquest és un resum del nombre d'esportistes que han participat als campionats de Catalunya. Hi ha un increment des de l'any 2019 al 2021 d'un 21%. Important. I aquest és el medaller en els campionats d'Espanya i el 2019 es va pujar 3 vegades al podi i el 2021 s'ha pujat 4 vegades. O sigui que els objectius s'han aconseguit i inclús s'han superat. Respecte a l'Escola de Pesca de Salmònids i al projecte Trut-Tacat, en aquests 3 anys hem fet moltes accions, sobretot de planificació, moltíssimes hores. S'han creat els qüestionaris, s'han fet les memòries anuals, s'ha creat un grup de voluntaris que són els que aporten
els qüestionaris, se li ha donat difusió a través de les redes socials, de diaris, de revistes, de ràdios. S'han fet competicions, jornades de tecnificació i xerrades als col·legis i dirigides a les autoritats locals. I d'abans també s'ha fet una presentació que figura a la web de la ACPEC, de l'Associació de Clubs de Pesca Esportius de Catalunya, on es presenta el programa Trutacat. I finalment s'han fet diverses reunions, dues reunions amb la Generalitat de Catalunya, per mirar que ens donin suport i ens puguin ajudar amb un projecte que creiem que és tan important. Aquí una foto dels que vam anar al Campionat d'Espanya amb unes samarretes que les van fer els pares de les empreses dels pares dels esportistes. I aquí al riu Freser també aquestes samarretes també les van fer l'empresa dels pares. Aquí van fer una xerrada a les autoritats de Campdevànol. I a la fase final que es va fer a Pont de Suert van fer una xerrada a les autoritats de l'Alta Ribagorça, també presentant el president de la Federació Catalana, el secretari i la gent que hi havia. La xerrada és de presentar el Trutacat. Finalment podem dir que tots els objectius previs han estat superats de llarg. Quins objectius ens marquem pel 2022? Mantenir el nombre de competidors, competicions i clubs involucrats, no tornar cap enrere, sinó que mantenir-los. També els resultats de les competicions de la Federació Espanyola, a veure si podem pujar una altra vegada, 4 vegades al pòdium. I respecte a la formació, fer un desenvolupament total del projecte Trutacat i signar col·laboracions amb la Generalitat i d'altres empreses relacionades amb la pesca i incrementar la base de joventut. Necessitem més joves a les competicions. I res més, desitjar-vos unes bones festes i un bon any. I res més, ens veiem l'any que ve.